30-40. Espera, pensaba que tenías dos. Falta una, ¿no? Aquí. De jocs. Això un nostre. 3-2, no? 2-1. Vamos. Ahora 4-2. 3 segundos. 4-2. No, 3-1, perdó. 3-1, va. Ah, sí? Sí, anaven 2-1, però 3-1. Sí. ¿Vale? Sí. Vamos. No. Abans que t'has fet preocupar. Sí, sí, no, tens que arribar abans. arribaria. No, però la veia abans. La veia abans s'arriba. El que passa és que t'equivoques malament o precipites. Hola. 0-15. Amb aquesta, que no sé què m'ho gusta. No, Merci. ja havia quedat aquí. 0-30. No,
No ho faig mai, això, que no sé. Com que no ho fas mai? Tens que fer-ho. Ho he fet poques vegades, això. No sé per què. 15-30. 15-30 vostre. Dice 40. Jo tampoc, no sé fer-ho. Dice 40 encara. Marxa nostra. No? Jo, que ara sí. 3-1, 4-1. 4, perdó. Nice.
tranquilo. Al final jo traia d'aquí, però ara que trec d'allà. Amb el 3 ok, i penso que quan has dit anàvem... Quan has dit 3-1, jo que havia fet ja 3-2 abans. També no traia des d'allà abans. Des d'allà no era. Però ara què trem? No sé què pot haver passat. No, des d'allà estava traient l'Enric. L'Enric, ja el treuen d'allò. Qui treu l'Enric? Així ja de bé, No sé què deu haver passat. No, ja de bé, doncs. Penso que sí. Penso, igual m'equivoco. Ella semblava, però la parella ja no sembla tant. Pot ser 30. 30-0, no? No. Estaves traient tu? Estaves traient tu? Estaves traient tu? Ara trec jo. Ara veu... Hòstia puta. Tota la pista. Què trata aquella? Tiro ell. Sí, lo canviat. No et posa d'allà. Era el primer, no? Canviem, eh?
No, Henry. Canviem o què? No cal. Mata de cap. Tocat, oi?
Ei! Hòstia! Coneix? Coneix? Quina hora és? Falta... No. 4 a 1 vostre, sí. Sí, no l'havia vist, però el que m'estranya és el canvi de parella. Perquè canvia de parella. Sí, senyor! Era això, trobat.
tia. Más que 3 pastillas. Sí, No, jo també. Una pastilla més. Estamos aquí con los nervios de punta. Bueno, fins dimarts. Fins dimarts. I si saludo, saluda bé, no em mala la llet. Ara jo. Hòstia. Tu vas pitar i jo segur que vaig fer així, però no... Sí, però, sí, però amb una cara de jutge. Sí, de jutge de dir, collons, i qui és aquest? Cara interrogant. A vegades fa ràbia, perquè no saps qui és. Sí, però bueno, davant de la dubte, mira, aquests que han passat per allà, pensa que eren uns. Jo, a mi no. Aquest ha dit, no em saluden a mi. Hòstia, doncs igual... M'he pensat que era un, però... Ella sí que me semblava que era la noia, però Sí, ell no. serà, que amb ell la vas veure bé. Amb ella sí, però amb ell no m'he fixat tant i després dic, però em sembla que no. Per què som així? Per què som així? Sí, noi. I no ens hi deixen ser, eh? Ja veus quina mala llet hi ha. Sí. Ara li dius, senyora, ets guapíssima, acoso sexual ja, no? Aquest noi, aquest que està aquí darrere, quasi no es mou, però té un toque, el trobi, té el toque aquest perfecte, que Està allà, es mou poc, però mira, Bueno, quan talla quan talla així no hi ha més. i agafa alçada la pilota, Sí, però bueno, Però podries? Sí. No ho tenim fet, tu? i no sé si el coneixes el Matías, que no Sí, ve gaire. també. El Matías juga bé, té un revés. té la tècnica que ens falta, sap com posar la raqueta, sap com col·locar-se. Sí. Sí, té el toque, que és molt important. Sí. Aquest toque que fan... I em sembla que el Matías ha fet molt tenis. Té molta tècnica de cames, però la tècnica... no t'hi veus gaire bé, doncs. No t'hi veus gaire, doncs. Sí. Allà al metge i la vista sí que s'ho Sí? vist bé. I... Adéu-siau. Els acadèmics tenen mismo i el revés de Hi ha un nivell semblant, Matías i Ramon, i Clavis más que tienen el toque. Aquesta gràcia. Cada día durante todo el año, no falla ni uno. Nota,
Quan comencen els tornejos del Padel Tour? A l'abril, el 5 d'abril. Abril. Aquest cap de setmana al Polo El Polo Barcelona? per equips. El Polo Barcelona, l'únic que no sé si que s'hi accepten públic. Me n'entraré demà perquè vaig a la roda de premsa que fan. Pues a veure, i el que podré veure per YouTube o potser el fer a Barcelona ho fa El diumenge fan streaming, em sembla. el diumenge. El diumenge segur, però que no sé. Però bueno, jo quan hi vaig anar fa un parell d'anys era gratis i era estupendo. Que vaig veure jugar a Ari i la Marteta juntes. Que mai més han tornat a jugar juntes, però i les tinc gravades, les de juntetes allà. Molt bé. Ui. Hola.
John. Hasta mañana. Hasta mañana, eso. O 40 o 30, 15 Espera, o... espera, espera. Espera, Rick. Des d'aquí 30 no pot ser. Quan era? No, que estàvem dient que no podia ser 30-0. A 40. Que tenia que ser 40. 40-0 Agosto. Torni. Torres. No, que eso ya falta de saque. Ah, sí, ha fet una falta doble. Eso ya falta de Ah, doncs saque. 30-15. Sí, ha fet una doble falta, sí. 30-0 no podia ser, 30-15. 30-15. Sí, sí, és veritat. Hòstia, ni molt bona. Ara és 40-15. 40-15. Point. Juego. 5-3. Ben jugat. 15 igual. Eh, 15-30. Potser 40.